És veritat que l'ARE teòricament promou la subsidiarietat i la democràcia regional, no? Aquest és, com a mínim, és l'objectiu que diu que té, no? I això vol dir promoure la diversitat de la cultura, no? Etc., amb mitjans de comunicació, educació, etc., no? Enriquir la democràcia a través de la promoció de diversitat lingüística, no? Però tot això va ser molt difícil, per exemple, fins que no va arribar algú a Europa, com va ser primer el comissari Orban, no? Que va ser el primer que la diversitat va entendre alguna cosa de la diversitat lingüística, perquè en general ningú havia entès res sobre això. I després, diguem-ne, això, faig un salt perquè és que tampoc puc estar molta estona, no? Però que és passar del 1985 al Tractat de Lisboa del 2009, no? Que, bueno, tot el text, si se'l llegeixen, ahir vaig llegir-me'l, o vaig intentar llegir-me'l, per ser més exactes, i vaig quedar profundament adormit, no? És veritat que era diumenge a la tarda, estava una mica cansat, intentava mirar futbol i no sé què, i vaig acabar endormiscat, però és un tostón bastant impressionant, diguéssim, no? Que és un tostón que, a més, diguem, està determinat per un altre síndrome, que diguéssim, que és una síndrome de la postmodernitat, que és posar damunt la taula tots els drets, dir que es reconeixen tots els drets, però no complir-ne ni un, que és el que fa, per exemple, el meu fill, no? És a dir, que se sap tots els drets del món mundial, diguéssim, no? Però no en compleix ni un. Això és una síndrome de la postmodernitat, no? Detectem on hi ha el problema, però no sabem com resoldre el problema, no? I per tant, aquí els marco unes idees bàsiques que dic que és el que diu, però que no és veritat que s'apliqui en pràcticament res, no? Per tant, un enfortiment del Parlament Europeu, sí, evidentment, això ho diu, no? Que s'ha elegit pels ciutadans, això ja ho sabíem, no? Que compta amb nous poders en matèria de legislació, també és veritat. Que s'ha establert el principi de subsidiarietat, també és veritat, no? Que s'introdueix la iniciativa ciutadana com una iniciativa popular, etc., també és veritat, no? Que hi ha un augment de les competències de les regions, ho ha explicat abans la senyora Sabata, i és també veritat, no? Que fins i tot s'estableix la possibilitat de retirar-se de la Unió Europea, etc. Però quan el reconeixement de les identitats variades, i sobretot de les identitats nacionals, dir-li regionals si volen, però de fet nacionals, no estatals, doncs la veritat és que és bastant deficitari. Perquè el tractat, no? El tractat diu, introdueix la Carta de Drets Fonamentals sobre la base d'aquests, no? Com se diu això, 6 capítols, no? Que són drets individuals, que estan referits a les persones, a les dignitats, a més de les persones, llibertats des del punt de vista polític i per tant de la democràcia estem parlant, de la igualtat social, no? De la solidaritat entre estats, de l'Estatut de Ciutadania, que vol dir la frontera, en el fons del que estem parlant, de la justícia, que és això que dèiem del garantisme, no? Però no s'hi fa cap referència al dret de les minories, més enllà de les minories com aquella dels aromanesos que els he dit abans. És a dir, és més fàcil estar reconegut i protegit, i entenguis bé el que vaig a dir, sent gitano a la Unió Europea que sent català. Perquè la falta de territorialitat del gitano li fa que la Unió Europea no l'entengui exactament com un conflicte sinó nacional i territorial clàssic, sinó que l'entén des del punt de vista dels drets humans i per tant li garanteix tot allò, però en canvi el que és un problema territorial l'has de fer molt grossa, com l'estan fent els belgues, els ex-belgues, perquè esclar, els belgues no han existit mai, però això que en diuen belgues, no? Que aleshores sí, però no des del punt de vista
de nacionalitats, diguéssim, més grises. I per tant, el mite constructiu europeu és el mite dels estats i el mite de l'economia. Quan l'economia falla, perquè ja veiem què és el que passa, no? Que ho estem veient ara. La fallida dels estats, Bèlgica ens en donarà un gran exemple, veurem què és el que passa. No? Per tant, Europa, en aquest sentit, jo crec que s'haurà de, diguem-ne, repensar bastant. I concloc, no? Jo crec que l'Europa... Jo soc molt europeista, soc d'aquells ingenus catalanistes que es creien en el seu moment que Europa seria la nostra solució de la relació amb Espanya. M'ho he cregut fermament des que era ben jove i tot plegat, però la veritat és que la demostració ha estat en què no és veritat. Com a mínim aquesta no la via. Europa és l'objectiu, però la via no era superar el conflicte amb Espanya a través d'Europa, perquè això no serà possible, de moment. Perquè Europa s'ha supeditat en la seva manera d'entendre les nacionalitats a la manera com ho entén cada estat. I arriba fins allà on cada estat és capaç d'arribar. I com que el nostre estat és paquidern i per tant li resulta impossible canviar, o li costa molt canviar, doncs estem atrapats en una gran rotera. Per tant, mentre les minories no siguin conegudes, diguéssim, jo no sé, que facin, si volen, unes beques Sòcrates d'aquestes, referides a les nacionalitats, ja que a Europa estan donada a fer Sòcrates, no sé què, té tants programes, doncs que en facin un que només sigui d'això, de coneixement de les nacionalitats del món, d'Europa, doncs estarem malament. I per tant, jo crec que si a més les llengües estranyes, si volen dir-ho així, no s'integrin a Europa, malament rai, i per tant, i després l'última idea, que és aquesta que els deia abans, d'aquest vosaltres i nosaltres, que jo crec que converteix en estrangers dins d'Europa persones que som europees. I vaig a l'última, que és aquesta. Europa s'ha cregut que buscant una solució tècnica i administrativa a un problema polític es resolia el problema polític. I els problemes polítics es resolen políticament, no administrativament. I aquest és el gran repte que crec que té Europa en el futur. Moltíssimes gràcies.